Bona nit, Bigues i Riells del FAI tindrà gimnàs. El grup Sorli ha comprat l'antic restaurant i club esportiu de Can Barri, tancat des de fa 10 anys. Un espai de 17.000 metres quadrats on hi construirà un complex esportiu que està previst que estigui acabat i en marxa el 2025. Amb aquest titular comencem, però en tenim més. 30 municipis del Vallès Oriental que depenen del sistema Ter Llobregat passaran a partir de la setmana vinent de fase d'excepcionalitat a fase d'alerta. Un canvi que permetrà la flexibilització de les restriccions actuals per sequera. Un canvi que arriba per l'augment de les reserves als embassaments després de la pluja d'aquesta primavera. Les Franqueses del Vallès crea nous espais de lactància a les escoles Bressol Municipal. Unes zones que neixen de la necessitat de les mares i nadons lactants de tenir un racó còmode i destinat a aquest ús. I en esports, el sènior femení del Club Bàsquet Granollers es renova. L'equip que dirigeix Josep Miquel Bossacoma ha anunciat aquest dilluns l'incorporació de fins a 6 noves jugadores de cara a confeccionar l'equip per la propera temporada. El descens a Copa Catalunya s'ha traduït en fins a 6 baixes i per això l'equip ha hagut de reforçar-se amb aquestes incorporacions. És dimarts 18 de juny, comencem l'Info Vallès. El grup Sorli ha comprat l'antic restaurant i club esportiu de Can Barri a Bigues i Riells del FAI, tancat des de fa 10 anys. Un espai de 17.000 metres quadrats on hi construirà un complex esportiu. L'actual construcció s'enderrocarà del tot i, segons l'Ajuntament, l'empresa té previst que estigui acabat i en marxa l'any 2025. Es tracta d'un espai cèntric que havia generat interès per fer-hi pisos, cases unifamiliars i, fins i tot, per ubicar-hi noves empreses. On ara hi ha unes pistes de tennis abandonades, hi haurà un complex esportiu amb 4 pistes de pàdel. El grup Sorli ha comprat l'antic restaurant i club esportiu de Can Barri, a Bigues i Riells del FAI, tancat des de fa 10 anys. Un espai de 17.000 metres quadrats, al centre del municipi i a tocar de la carretera, que es transformarà en un centre esportiu de 2.000 metres quadrats, un supermercat de 1.000 metres quadrats, una cafeteria i un aparcament per 200 cotxes. Un espai privat amb una inversió de 10 milions d'euros, però que casa amb les necessitats del municipi. Amb un projecte que ens han presentat i que encaixa amb aquelles necessitats que tenim també en el municipi de complementar equipaments. En aquest cas sempre havíem parlat de la possibilitat de fer-ne un gimnàs municipal, de fer-ne un gimnàs a Bigues i Riells, era important. En aquest cas no només tindrem un gimnàs municipal, que són aquells que tenen sales per fer activitats, sinó que en aquest cas tindrem un espai de 2.000 metres quadrats on l'empresa instal·larà un gimnàs amb tots els equipaments, amb la zona de piscines, amb les zones de sauna. Aquesta és la recreació virtual de com serà l'espai. L'Ajuntament de Bigues es troba ara a l'espera del projecte definitiu, però sí que ha traslladat al grup aspectes que ells consideren importants, com la piscina exterior, que diuen que és clau per la socialització. Tenint en compte que serà una concessió, per dir-ho així, de la pròpia empresa cap a l'Ajuntament, però sí que entenem que ja que tots posarem una miqueta del nostre costat perquè això sigui viable, el que seria important és que també se'ns escoltés a l'hora de tindre en compte aquesta part de piscina, piscina de recuperació, piscina d'aquagym, zona humida, sigui una realitat. Perquè realment, per aquells que no tenen piscina, hi ha poca gent a Bigues i Riells del FAI, però sí que és veritat que hi ha un sector que no en tenim piscina i que estaria molt bé poder gaudir d'un espai així. Els terrenys s'han comprat per 1.300.000 euros. El govern de Bigues celebra aquesta inversió per la recuperació dels terrenys i pels llocs de treball que generarà. Quan l'espai, tancat des de 2014, va passar de ser de propietat d'un banc a ser-ho d'un fons voltor, ja van intentar comprar-lo, però segons Galiano, el cost era inassumible. En produir-se un canvi de propietat del banc, l'Ajuntament va contactar les empreses que havien mostrat interès per aquest espai. I això provoca que finalment vagin a una subhasta sobre tancat. En aquesta subhasta sobre tancat es presenta Bon Preu i Esclat i es presenta també Sorli d'Escau i finalment Sorli d'Escau fa l'oferta més alta, 1.300.000 euros, que li fa poder guanyar l'adquisició de la finca.
L'Ajuntament en el seu moment va fer públic un projecte per fer un gimnàs al carrer Girona, una iniciativa que amb l'arribada de Sorli Esport es transforma, ja que el nou complex cobrirà les necessitats. A l'espai del carrer Girona, on s'hi havia de fer el gimnàs, hi haurà un espai diàfan per fer-hi altre tipus d'activitats, com ara classes dirigides per la gent gran. Doncs precisament Bigues i Riells del Fai és un dels municipis que està pendent de la reobertura de Sant Miquel del Fai. L'espai està tancat perquè calen fer tasques per millorar la seguretat dels talussos després dels últims despreniments. Unes obres que la Diputació ha començat aquesta mateixa setmana. El 9 de març, un despreniment de pedres al camí entre el Salt del Rossinyol i el Salt del Tenes va obligar a tancar Sant Miquel del Fai. Aleshores, la Diputació, que és qui gestiona l'espai, ja va anunciar que calia actuar per garantir la seguretat dels talussos afectats. Uns treballs que finalment han començat aquesta setmana, condicionats per l'àliga cuabarrada, una espècie protegida que reprodueix en aquesta zona. Bueno, ara hi ha un estudi per al tema de l'àliga cuabarrada, en el qual es determina on estan nidificant. Enguany estan nidificant en un altre àmbit bastant més lluny d'aquest que ens afecta, però sí que és veritat és que normalment el que mana en aquest tipus d'obres i les actuacions que s'han de fer és el període de nidificació de l'àliga cuabarrada, normalment entre el 15 de març i el 15 d'octubre són moments en els quals no es poden fer gaires activitats, només aquelles que el propi medi ambient o la pròpia gent de la Generalitat pugui autoritzar perquè considerin que no és perillós. Durant els propers mesos es sanejarà la zona, es consolidarà el coronament del talús i es reforçarà la capçalera. L'objectiu de la Diputació és enllestir els treballs perquè l'espai pugui tornar a obrir a la tardor, amb la idea que pugui ser cada dia de la setmana i no només els caps de setmana, com passava fins ara. Bueno, sabem que a la tardor s'ha marcat aquesta fita com a data límit per poder acabar aquests treballs. Nosaltres ja entenem que és complexa i poder garantir la seguretat al 100% molt difícil, però el que sí que és veritat és que aquell accident que va provocar aquesta caiguda d'aquesta llosa tan gran, quan la veus amb les imatges de les càmeres de seguretat, realment fa molta por. A part va ser en una hora, les 10 del matí, que és una hora on hi ha visitants, i que en el cas de que hagués estat obert, doncs possiblement podíem estar parlant d'algun tipus de desgràcia. És normal que Diputació hi fiqui tots els esforços perquè això no pugui passar. Els treballs que aniran a càrrec de la Diputació tenen un cost de 257.000 euros. Bona part del Vallès Oriental, la que depèn del sistema Ter-Llobregat, passarà a partir de la setmana vinent de fase d'excepcionalitat a fase d'alerta. Això vol dir que es flexibilitzen les restriccions per sequera. El mapa, doncs, del Vallès Oriental quedarà d'aquesta forma. La major part de la comarca, els municipis que veuen marcats de color groc, en fase d'alerta, són els que depenen, com dèiem, del sistema Ter-Llobregat. Aquests 8 municipis, inclòs Aiguafreda, de color taronja, és a dir, en fase d'excepcionalitat. Són els que depenen de la capçalera del Ter. I, per últim, aquesta casuística concreta de Sant Feliu de Codines, marcat de color vermell, que segueix en fase d'emergència per petició expressa del propi Ajuntament. Tot aquest canvi de fase, diu el govern, ha estat possible gràcies a l'augment de les reserves provocades per les pluges d'aquesta primavera. Les pluges d'aquesta primavera han ajudat a que els pantans del sistema Ter-Llobregat estiguin actualment al 38,5%, una dada que permet al govern aixecar part de les restriccions per sequera a 30 municipis del Vallès Oriental, els que depenen del sistema Ter-Llobregat, que passen de fase d'excepcionalitat a fase d'alerta. Tot i això, el conseller d'Acció Climàtica en funcions, David Mascort, ha avisat que la sequera no s'ha acabat. I, per tant, és imprescindible que continuem actuant, com hem fet fins ara aquests darrers mesos. Penseu que al maig hem reduït el consum, en les àrees que nosaltres sempre tenim control, del 5% respecte al maig de l'any passat. Per tant, estem fent les coses bé, però hem de continuar fent-les bé. L'aixecament de mesures permet que el límit de consum diari augmenti de 230 a 250 litres per habitant i dia. Ja es poden tornar a regar jardins i zones verdes públiques i privades. Es permet la neteja pública de carrers, però amb el mínim consum possible. I es relaxen les restriccions per omplir piscines, coincidint amb l'arribada de l'època de més calor.
També es relaxen les restriccions d'aigua en l'àmbit agrícola i ramader, l'industrial i el recreatiu que impliqui rec, com ara el golf. Fa uns dies els explicàvem que l'Ajuntament de Canovelles ha hagut de talar 18 arbres del bosc de Calatona que es trobaven afectats per un fong. Doncs bé, aquest dilluns s'han començat a replantar nous exemplars. L'espai escollit ha estat el passeig de Lluís Companys i els encarregats de la plantació els alumnes de segon i tercer de primària de les quatre escoles del municipi. L'objectiu, fer-los partícips de la cura del medi ambient. És la nostra notícia de l'Ecospai d'aquest mes de juny. És un dels 16 arbres nous que s'han plantat al passeig Lluís Companys de Canovelles. No és, però, un arbre qualsevol. L'han apadrinat els alumnes de tercer de primària de l'escola Joan Miró. Com ells, també han apadrinat un arbre als nens i nenes de les quatre escoles del municipi. De fet, han participat de la seva plantació. Estem intentant millorar el món i com més naturalesa, millor. Per tenir una mica de relació amb la naturalesa, com comunicar-nos amb ella i tot això. El que volem és que els nens i nenes dels nostres col·les apadrinin aquests arbres i se'ls facin seus, o sigui, que siguin uns referents per ells, pel medi ambient, per fer moltes coses, no? Entre elles la conscienciació de la importància que té, doncs, els arbres en el nostre entorn. La plantada dels 16 exemplars busca reposar els arbres que van haver de talar-se pel risc de caiguda imminent. Alguns per la proliferació de fongs que afectaven les seves arrels, d'altres per la situació de sequera. És per això que l'exemplar escollit és la xicaranda, un arbre nadiu de regions tropicals i subtropicals, de fulla caduca i de gran resistència a la sequera un cop establert. És una espècie que necessita poca aigua per viure i perquè sigui un arbre de veritat, no? Un arbre, o sigui, no és normal un arbre, és un arbre, és que ens dona vida, ens dona oxigen, sí. I això fa que puguem viure. És necessari. Mentrestant, l'Ajuntament continua estudiant fer més replantacions d'arbres a la plaça de la Joventut o al bosc de Calatona, on se'n van haver de tallar 18 que estaven malalts. Aquesta plantada d'arbres es va presentar divendres en el marc de la primera edició de l'Ecofesta, una activitat amb la participació d'entitats del poble que ha servit per presentar la nova campanya Canovelles pot ser millor, que se centra en el foment del reciclatge, una de les assignatures pendents de Canovelles, i en la cura dels carrers i les places. La campanya compta amb missatges als contenidors de rebuig, cartelleria als carrers i diversos roll-ups que es col·locaran a diferents equipaments municipals. Una campanya que, per cert, té dos personatges protagonistes, el cant i l'ovella, a qui els alumnes de les escoles posaran nom a través d'un procés participatiu. L'objectiu de l'Ajuntament és que l'Ecofesta repeteixi cada any per aquestes dates, coincidint amb el Dia del Medi Ambient. Això és una primera toma de contacte que, ja ho torno a repetir, no quedarà aquí. No volem que quedi una campanya obsoleta amb els cartells penjats de per vida, que és que caiguin amb el temps. Volem que tingui continuïtat. O sigui, vol dir que durant l'any continuarem treballant. O sigui, anirem a escoles, anirem a centres cívics, anirem a visitar a centres d'adults, al centre cívic de gent gran. Tot el que estigui relacionat amb gent, volem tindre presència des de l'Ajuntament i des de la Regidoria de Medi Ambient per poder arribar al màxim de persones. I seguim parlant d'arbres, perquè aquestes últimes setmanes Granollers ha dut a terme accions de neteja i manteniment dels escocells de la ciutat. Un dels espais en els quals s'han renovat aquestes plantacions és el carrer Marià Sans, on també s'han instal·lat unes tanques de fusta per poder-les protegir. Els escocells tenen la capacitat d'allotjar plantes autòctones que ajuden a mantenir la presència d'alguns animals, com les papallones, les marietes o els ocells. I també ajuden a descompactar el sòl, fer-lo més permeable i capaç de mantenir la humitat i la matèria orgànica, afavorint el creixement dels arbres.
Per moltes mares, un dels moments més importants del dia és el de retrobar-se amb els seus nadons a la sortida de l'escola bressol, un moment on compartir, però també per alletar i fer-ho amb tranquil·litat. És per això que les Franqueses del Vallès ha creat nous espais de lactància a aquests centres municipals, unes zones que neixen de la necessitat de les mares i nadons lactants de tenir un racó còmode i destinat a aquest ús. Aquest és un dels nous espais de lactància amb els que compten a partir d'ara les escoles bressol municipals de les Franqueses del Vallès. Uns espais destinats principalment a les mares i als nadons lactants. Un racó tranquil i còmode on poder alletar els petits i extreure llet materna en qualsevol moment del dia. Hem creat les tres sales de lactància a les tres escoles bressol municipals que tenim amb la idea de prestar aquest servei que ens havien demanat les famílies i també una entitat que tenim al municipi que es diu Espai Nadó, Espai Infant, per tal de tindre aquest servei de lactància que puguin conciliar la seva vida laboral amb el servei de poder vindre aquí i donar als seus fills i filles i per això hem creat aquests espais de lactància. Les escoles Bressol, Gegant del Pi, Les Tres Bessones i Cavallfort han adaptat un dels espais de l'escola per a aquest ús. Segons afirmen les mateixes escoles, la rebuda ha estat molt bona, ja que hi havia una clara necessitat per part de les mares, que asseguren que el moment de lletar és un dels més importants pel vincle mare i fill, especialment en el retrobament després de la jornada. Per mi com a mare i pel meu fill lactant, sobretot, crec que és genial poder tenir espais com aquests perquè sobretot és el primer, no? és allargar el moment de retrobament i no fer-ho al carrer, no haver d'anar al cotxe, no? Passant calor ara més, o sigui que per nosaltres és un luxe. No hauria de ser un luxe, no? Crec que hauríem dels espais municipals tindrien que tenir aquests espais, però molt, molt agraïda de que es pugui fer aquí a les Franqueses, sí. Per les mares usuàries, les noves sales de lactància formen ara una part molt important del seu dia a dia, un espai que consideren imprescindible per poder conciliar. L'Ateneu Cooperatiu del Vallès Oriental ja té un espai de treball a Can Muntanyola, a Granollers, que els servirà per atendre totes aquelles persones que necessitin formació i acompanyament en l'àmbit del cooperativisme o de l'economia social. Aquest canvi d'ubicació s'ha formalitzat amb la signatura del conveni de col·laboració entre l'Ateneu Vallèsà i Granollers Mercat. L'Ateneu Cooperatiu del Vallès Oriental ha fet oficial la signatura del conveni de col·laboració amb Granollers Mercat per disposar d'una oficina central a Can Muntanyola, el centre de servei a les empreses. Anteriorment estaven al casal de joves al Caliu, a Lliçà de Vall, en una oficina tancada de cara al públic i aquest canvi d'ubicació, segons asseguren, serà molt positiu. Per una banda, referencialitat. Per nosaltres és important estar en un mateix equipament on hi ha la Cambra de Comerç, on hi ha el Servei Local d'Ocupació, on hi ha Granollers Mercat, perquè entenem que és el lloc idoni on hi hagi l'oficina de l'Ateneu Cooperatiu del Vallès Oriental. I per altra banda també millora la nostra visibilitat en el sentit que tenim una oficina on la gent es pot adreçar, on podem, diguéssim, explicar molt més quina és la nostra funció i quin és el nostre servei a la comarca. Aquest acord s'emmarca dins del Pla d'Impuls de l'Economia Social i Solidària que Granollers Mercat desenvolupa a Can Muntanyola amb el suport de la Diputació de Barcelona. L'entitat granollerina col·labora amb l'Ateneu Vallèsà des de l'any 2018. I aquest conveni que hem signat el que fa és reforçar aquesta col·laboració que fem Granollers Mercat amb l'Ateneu per tal de treballar el que és la formació, el cooperativisme, l'impuls a les cooperatives d'economia social i solidària i mostra d'això ja des del 2021 col·laborem amb la Fira d'Economia Social i Solidària. A banda d'aquest espai a Can Muntanyola, l'Ateneu Vallèsà disposa d'altres subseus repartides arreu de la comarca, anomenades punts cooperatius, que funcionen a demanda de la ciutadania i que ofereixen acompanyament en l'àmbit del cooperativisme o de l'economia social. Aquest dijous és el Dia Mundial de les Persones Refugiades i com a prèvia a aquest dimarts el Consell Comarcal ha organitzat la jornada Refugi i Desprotecció Internacional, dedicada a parlar sobre les dificultats que sovint troben en els processos de protecció internacional de les persones refugiades.
La sala Tarafa de Granollers ha sigut l'escenari escollit per posar sobre la taula la desprotecció internacional que sovint pateixen les persones migrades. Des del Consell Comarcal del Vallès Oriental denuncien que no poden fer l'acompanyament d'aquestes persones que els agradaria fer. Hem d'acompanyar moltes vegades aquestes situacions d'angoixa, d'inestabilitat, perquè quan arriben aquí les persones que venen d'una situació que necessiten el refugi, doncs, per poder sol·licitar aquestes cites es troben amb que no troben les cites. El canal de comunicació no arriba. Ibáñez creu que les tècniques d'igualtat haurien de tenir més recursos per atendre aquestes persones. De fet, fa temps que treballen per intentar posar les coses una mica més fàcils a les persones migrades a l'hora de fer els tràmits per regularitzar la seva situació, però sempre topen amb el mateix problema, la llei d'estrangeria. Demanem que es visibilitzi i que entre totes fer una mica de... fer tota la pressió que puguem perquè això pugui millorar, no? Perquè hem vist que en altres situacions, com per exemple les refugiades que venen d'Ucraïna, de la situació de conflicte d'Ucraïna, sí que han pogut obtenir aquesta protecció internacional. En canvi, altres persones que venen d'altres països no es troben en aquesta situació. Una jornada com aquesta reivindiquen que té molta importància en un país d'acollida com és l'Estat espanyol i en un moment on l'auge de l'extrema dreta amenaça els drets de les persones que han d'emigrar. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcaldessa de Granollers, Alba Barnosell, del gerent del Consell Comarcal del Vallès Oriental, Carles Fernández, i, a més, de les ponències d'Aurora Conde, lletrada de la Comissió Espanyola d'Ajuda als Refugiats, i de Manuela Fernández, directora de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, que han parlat sobre les vulneracions i el maltractament institucional que pateixen les persones migrades que volen accedir al circuit de protecció internacional. Aquest dijous 20 de juny és el Dia Mundial de les Persones Refugiades. Parlem ara de dones científiques i investigadores que, pel fet de ser dones, sovint han estat oblidades. Donar visibilitat a la seva trajectòria i promoure vocacions científiques és l'objectiu del concurs Oceàniques, un certamen nacional que ha premiat un alumne de l'escola ISCAT de la Garriga. En 1964 formé parte de la primera expedición que exploró los fondos marinos de las islas Seychelles y fui la única mujer junto a 70 hombres y no me importó para nada porque yo quería alcanzar mi sueño. És la història de l'oceanògrafa Sílvia Alice L, en veu de la Nayara. El treball audiovisual que ha permès aquesta alumna de l'ISCAT, l'International School of Catalunya de la Garriga, guanyar el segon premi del concurs nacional Oceàniques. Un certamen organitzat per l'Institut Espanyol d'Oceanografia amb l'objectiu de donar visibilitat al paper de les dones en les ciències marines i promoure vocacions científiques. La biòloga marina Sílvia L ha inspirat el treball de la Nayara. Ella doncs cuidava els mars, també deia que tenien la importància i també explorava els mars i estudiava els animals marins i aquestes coses. El projecte s'ha treballat a l'assignatura de llengua castellana. Al final el concurs es basava en crear un vídeo o realitzar un còmic, i això volia dir cerca d'informació, expressió oral, expressió escrita, resumir, no?, i expressar les coses més importants que ells trobaven d'alguna dona oceanògrafa, però que per ser dones en el seu moment van ser silenciades. Llavors, al ser una labor tan important i haver estat silenciades, ho vam mostrar a la classe, vam quedar tots al·lucinants. Les dones també poden ser importants en aquest món, no només els homes, i que també han de ser importants per tots per igual. Un dels aprenentatges més importants d'aquest treball, però no l'únic. Tinc que fer els meus somnis i que a vegades no penso en fer una cosa, però mira, ho acabo fent com ella, que no, mai ho havia pensat, només que es va canviar de casa i hi havia un mar i doncs va explorar i ja està. Vist l'èxit dels projectes, l'escola ja pensa en tornar a presentar-se al concurs l'any vinent. Recuperem ara una crònica del cap de setmana que ahir no els van poder oferir. El Teatre del Centre de Caldes de Montbui ha estat d'estrena aquest diumenge. Per primera vegada des de la seva reobertura, l'espai s'ha obert a la canalla amb un espectacle de titelles per tota la família. Nens i nenes s'han convertit aquest diumenge al matí en autèntics expedicionaris al Teatre del Centre de Caldes de Montbui. Per primera vegada, des de la seva reobertura, la sala ha acollit un espectacle infantil. Ha estat de la mà de la companyia Sandal Produccions, amb l'obra de titelles Jane and Mark Exploradors.
La creació vol transmetre valors com el respecte als animals i l'estimació per la natura. Forma part del projecte Animalia, de Sandal. És un projecte que parla de biodiversitat i medi ambient i de respecte doncs, de la natura i dels animals. Podem empatitzar molt amb un animal molt proper com és un senglar, o com pot ser una oca, o com pot ser una granota, que són animals que podem trobar en el bosc i que podem... Un infant pot decidir si quan veu un animal d'aquests li tira una pedra o si el deixa tranquil perquè segueixi fent la seva vida. Escolteu, escolteu el so que fa. Pup, pup, pup. Per això té un pupú, pel soroll que fa. Un missatge que s'acosta als infants a través d'uns ninots molt especials. Són uns titelles de fusta que simulen animals reals de la fauna de Catalunya, que es mouen com els animals, és a dir, que no estan humanitzats, sinó que es mouen més o menys com es mouria un animal real, i a la vegada permeten connectar amb aquesta joguina tradicional que potser estava una mica oblidada i que s'està recuperant. Després de l'espectacle, l'organització ha recollit opinions. Aquests primers suggeriments serviran per continuar construint una programació oberta a tota la família. Què passa aquí? Aquí diu que sou uns animals molt alegres i tu no estàs... Ara aquí donem pas des de la Gemma Permanyer, ella mateixa ens avança. Qui serà la persona entrevistada del perfil que tancarà aquest Info Vallès? Avui hem vingut fins a Caldes de Montbui, som amb el Marc Mires. Marc, explica'ns on som. Bueno, som a la Vallesana, és un local de vins i licors que fa 100 anys que està obert, enguany 100 més 5, i el que fem aquí és que tenim un espai de bar de vins i un espai de botiga per vendre les ampolles, diguéssim. Llavors, el bar de vins funciona amb degustació, una mica de formatges, embotits i ampolles, i la botiga com una botiga normal i corrent. Doncs descobrirem aquest espai centenari, però també qui se n'encarregarà, que ets tu. Serà de seguida aquí, a l'Info Vallès. De seguida la informació del temps, abans avancem als titulars d'esports. El sènior femení del Club Bàsquet Granollers, que dirigeix Josep Miquel Bossacom, ha anunciat aquest dilluns l'incorporació de 6 noves jugadores de cara a confeccionar l'equip per la propera temporada. El descens a Copa Catalunya s'ha traduït en fins a 6 baixes i per això l'equip ha hagut de reforçar-se amb aquestes incorporacions. I també els explicarem que les Franqueses del Vallès han engegat aquesta setmana el projecte Joventut Esportiva Societat Activa Les Franqueses, una iniciativa que arriba al municipi per fomentar la pràctica esportiva entre el jovent de 12 a 18 anys i evitar l'abandonament que acostuma a produir-se en aquestes edats. I abans del temps, fotografia del dia, avui amb un protagonista destacat, podríem dir. Aquest ànec que ha aconseguit captar en Pere Joventí Balcells des de Granollers. Avui, doncs, fotografia del dia amb protagonista destacat. Tot seguit, el temps. Hola, què tal? Aquest dimarts ha estat de temps molt tranquil. Avui no s'hi ha produït pluja i, sobretot, el que hi ha hagut és un mar, un oceà de suor, perquè la temperatura ha pujat i la humitat també. Per tant, de fet, a hores d'ara és quan estem sentint més xafogor. Sort de la brisa d'aquesta marinada, que aquesta tarda s'ha reforçat una altra vegada en moltes comarques. De fet, en vista el dimecres també tindrem aquesta marinada a la tarda, sobretot, i hem de dir que a partir de demà, per tant, el dimecres i sobretot el dijous, el temps s'anirà carregant cada vegada més de núvols i de pluges, que sobretot arribaran a Catalunya en vista el dijous. Demà en tindrem alguna, però simplement serà algun aperitiu. I núvols escassos, els que hi ha hagut les últimes hores. Per exemple, mireu ahir la posta de sol que hi havia en el cas de Verges, el Baix Empordà, una imatge que ens envia l'Àngel, també amb aquest camp o aquests camps de girassols. En el cas de l'Empordanet, alguns núvols prims que s'encenien ahir a la tarda, aquest matí era boira la que hi havia, i demà al matí hi tornaran els núvols més baixos, en aquella banda gironina. De fet, el dimecres al matí despertarem doncs, amb aquests núvols, aquests estrats i aquestes boires enganxades cap a la Costa Brava. També a la resta de la costa, de fet, a gran part del litoral, demà despertarem amb aquest ambient xafogós, però una mica ennuvolat. No s'espera que hi plogui. A la resta del país, com podeu comprovar, el cel molt més destapat,
o amb aquestes pinzellades de núvols prims, com les que es veien, per exemple, a la imatge des de Verges. Demà al matí ja començarà a bufar el vent a les cotes altes del Pirineu i el que estem comentant, l'ambient encara serà molt suau. Despertarem amb mínimes per sota dels, o per sobre ja, dels 20 graus en el cas de Barcelona, Tarragona o fins i tot Lleida i Balaguer, un ambient del que es diu mínima tropical. La tarda del dimecres ja tindrà menys núvols. I atenció perquè començaran a caure les primeres gotes. No s'esperen grans tempestes, però sí algun xàfec, sobretot ja a les comarques interiors, més o menys des del prelitoral, especialment el barceloní i el gironí, cap a l'interior, Catalunya Central, comarques de Lleida. Serà pluja poc important i acompanyada de fang, perquè és una situació de vents del sud la que tenim, un vent del sud que demà a la tarda tornarà a reforçar-se sobretot a les cotes altes i l'ambient, que serà calorós, però ja baixarà 2 o 3 graus la temperatura respecte avui. I el que dèiem, aquest temps que canvia d'una forma molt més evident, el dijous, que serà un dia ennuvolat, baixarà la temperatura i la pluja més abundant caurà a les comarques de Barcelona i de Girona, sobretot al matí. I el divendres, encara sobretot cap al nord del país, un temps regirat i sobretot farà força menys calor. Que vagi bé. Som-hi, comencem els esports parlant de bàsquet, perquè el sènior femení del Club Bàsquet Granollers, que dirigeix Josep Miquel Bossacoma, ha anunciat aquest dilluns l'incorporació de 6 noves jugadores de cara a confeccionar l'equip per la propera temporada. El descens de Copa Catalunya s'ha traduït amb 6 baixes i per això l'equip ha hagut de reforçar-se amb aquestes incorporacions. Revolució quasi total al sènior femení del Club Bàsquet Granollers. El descens a Copa ha propiciat moviments importants pel que fa a les baixes de jugadores del primer equip i això, inevitablement, ha obert la porta a noves arribades. En aquest sentit, el club va presentar aquest dilluns al vespre 6 nous fitxatges per cobrir les 6 baixes que ha tingut l'equip de Josep Maria Bossacoma. Hem fitxat 6 jugadores que creiem que ens reforcen molt l'equip i ens donen tot el que estem buscant. És el que he comentat, hem fitxat qualitat, hem fitxat experiència, hem fitxat joventut, jugadores compromeses, jugadores il·lusionades amb el nostre projecte, i amb això estem molt contents i molt convençuts de que la cosa funcionarà bé. Uns fitxatges que arriben amb la necessitat d'aconseguir conjuntar-se ràpid per poder tornar a optar a l'ascens a Supercopa. Fitxatges com el de Mari Bern, que ja havia jugat anys enrere al Club Granollerí i que torna ara convençuda del projecte. Tornar a casa sempre són bones sensacions, però sí que és veritat que de l'equip que vaig marxar, el que he tornat, hi ha moltes jugadores diferents, però jo crec que des del minut 1, vull dir, va haver-hi molt bon rotllo a pista, vull dir, ens vam entendre molt bé, tant en joc com en personalment, i jo crec que s'està creant un equip molt xulo. Sí que és veritat que han baixat de Supercopa cap a Copa, però el projecte és bastant potent, vull dir, al final l'objectiu és xulo, que és pujar una categoria. L'equip marxarà de vacances sense conèixer el calendari per la nova temporada a Copa Catalunya i tornarà a la feina el mes d'agost per iniciar la pretemporada. Tot i que el desig és tornar quan abans millor a Supercopa, l'equip vol anar pas a pas. Hem de mirar on ens toca estar. Primer començarà la temporada, com hem dit, són 6 jugadores noves, hem de conjuntar l'equip i el que dic sempre, la temporada ens porta on ens toca. Està clar, hem fitxat jugadores amb qualitat, de categoria, alguna jugadora que ve de categories altes i se'ns demanarà estar el més a dalt possible, però ja et dic, la competició és complicada i intentarem estar el més a dalt possible i a veure on ens porta la categoria i a veure on arribem. Mari Bern, procedent del Tordera de la Lliga Femenina 2, Martina Oliver, del Draft Gramenet de Supercopa, Aina Rossell, del Sabadell Bàsquet, Vinyet Coma, del Club Bàsquet Vilassar de Dalt, Meritxell Bonamussa, del Bàsquet Neus i Bea González, del Júnior Barça Sant Feliuenc, són els 6 reforços del nou sènior femení del Club Bàsquet Granollers. Les Franqueses del Vallès han engegat aquesta setmana el projecte Joventut Esportiva Societat Activa Les Franqueses. Es tracta d'una iniciativa que arriba al municipi per fomentar la pràctica esportiva entre el jovent de 12 a 18 anys i evitar l'abandonament que acostuma a produir-se en aquestes edats. Les Franqueses del Vallès han engegat aquesta setmana el projecte Joventut Esportiva Societat Activa Les Franqueses, o en les seves sigles, GESA Les Franqueses.
una iniciativa finançada per l'Àrea d'Esports i Activitat Física de la Diputació de Barcelona, que porta a terme l'Ajuntament de les Franqueses a través del Patronat Municipal d'Esports i que arriba per fomentar la pràctica esportiva entre el jovent de 12 a 18 anys. És un projecte molt potent que arriba per fomentar la pràctica esportiva entre el jovent del municipi d'entre 12 i 18 anys, i bueno, posant un focus també en unes edats en què hi ha molts casos d'abandonament esportiu, temes de riscos d'exclusió social, i aleshores intentar això, a través de la pràctica d'activitat física i esport, poder atendre aquestes necessitats del nostre jovent i donar o oferir una, acompanyar-los en aquesta vida activa, una vida saludable i una vida en societat. Les Franqueses ha estat el primer municipi del Vallès Oriental en obtenir aquest programa, que té com a principals objectius lluitar contra l'abandonament esportiu i el sedentarisme durant l'adolescència i la joventut, i alhora garantir l'accés a la pràctica esportiva de tot el jovent, amb especial atenció als col·lectius més vulnerables. A través d'aquesta pràctica d'activitat físico-esportiva els hi puguem oferir un espai que l'esport al final es condueixi cap a una vida en societat, cap a uns hàbits saludables i al final acompanyar-los en aquesta etapa d'adolescència i rodejar-los de valors, de tot el que implica i té implícit l'esport en si mateix. La primera presa de contacte va tenir lloc aquest dilluns a la zona esportiva municipal de Corró de Vall, on un grup d'alumnes de secundària dels instituts del Tiler i l'Auro van conèixer de primera mà aquest programa amb una jornada organitzada al voltant d'un joc de pistes que consistia a desactivar un artefacte, fent el símil de tots els perills o els riscos que la vida inactiva pot suposar per la seva salut, omplint diversos panells informatius gràcies a les indicacions que els arribaven via mòbil. Quan fem la revisió d'aquests panells aprofitem per explicar el projecte, per donar-los a entendre què podran aconseguir a través del GESA o què els hi pot oferir el GESA i que facin un formulari per captar una part que jo crec que és primordial, que és, bueno, fer per la nostra part, fer una escolta activa del jovent i que realment després puguem donar sortida a partir del setembre, sobretot a grups estables d'activitat física, atenent a les preferències i inquietuds que puguin tenir els joves del nostre municipi. El projecte transformador Joventut Esportiva Societat Activa de la Diputació de Barcelona respon als objectius de desenvolupament sostenible, d'educació de qualitat, reducció de les desigualtats i ciutats i comunitats sostenibles. En Marc Mires és periodista, però va decidir fer un gir professional a la seva vida i ara és sommelier. Fa 5 anys que és al capdavant de la Vallesana, el que ell defineix com una bonica casualitat. Des d'aquest comerç, el Cor de Caldes fa divulgació i difusió de la cultura del vi. Tot seguit, al Perfil, la Gemma Permanyer conversa amb ell. Marc, som a la Vallesana, som sota cobert. Inicialment, quan t'he preguntat on quedem, em vas dir una altra banda. On havíem d'haver quedat, si no hagués plogut? Havíem d'haver quedat a l'Ateneu Molian Rado. Per què vas triar aquest lloc? Vaig triar l'Ateneu perquè quan em va preguntar un lloc que sigui important per mi, vaig pensar que era el lloc que m'havia acollit quan vaig arribar a Caldes. No? Ara fa aproximadament 10 anys que estic a Caldes i l'Ateneu és el lloc on jo em vaig sentir més còmode quan vaig venir. Tu ets de Corbera, crec, de Llobregat? Sí. Què et va dur a Caldes en el seu moment? Bueno, al final la vida canvia i vas fent passes i vaig anar a parar a Sant Feliu i després de Sant Feliu el pas lògic per mi va ser Caldes perquè era on tenia la vida social, l'entorn, els amics i bueno, jo treballava en aquell moment al restaurant Robert de Nola. L'Ateneu Molí d'en Ral ara és un espai que és tancat. En el teu cas, què et va suposar formar part d'aquest espai? Va ser un espai molt xulo i molt enriquidor, perquè allà s'hi aglutinaven moltes entitats que donaven vida en un espai que estava apartat i a més vam aconseguir que molta gent s'hi impliqués, no? I això ens va sumar molt. Amb tu parlarem de vi, segurament parlem molt de vi, però tu de formació ets periodista. Ahir fent una cerca teva vaig veure que et definies com a periodista de vacances. Sí, clar, vaig ficar això, em sembla que era Twitter, no? Bueno, ara X. X. Doncs vaig posar periodista de vacances perquè al final mai he deixat de fer coses de periodisme, sí que col·laboro a vegades amb Beber Magazine o faig alguns articles per altres llocs, però la meva activitat principal no és de periodista, això ho faig perquè m'agrada. Per què en el seu moment decideixes fer un gir professional a la teva carrera? Bueno, al final
Clar, quan tu fas de periodista has d'estar disposada, tu ho saps, a fer moltes hores i a treballar molt en precari. I jo hi va haver un moment que vaig anar a viure a Andorra, vaig estar treballant al diari d'Andorra i vaig decidir que aquella no era la vida que jo volia tenir. Llavors, a partir d'aquí, doncs, vaig tornar als meus inicis, no?, que era fer de cambrer. Fer de cambrer era la primera feina que jo havia tingut, amb 16 anys. No sabia que anava molt laboral, però era una feina que m'agradava, perquè hi havia molt contacte amb la gent, era una feina que se'm donava bé, que tenia habilitats per desenvolupar, i al final això és el que vaig acabar començant a fer. Llavors, el Robert de Nola és on vaig aprendre una mica a valorar el vi, a conèixer el món del vi, que era un tema que ja m'interessava, però allà tenia un camp per explorar, no? Llavors jo recordo molt acabar el servei a les 5 de la tarda, que vinguessin proveïdors, estar tastant vins amb en Pep i després continuar el servei del vespre i fer un non-stop, no? I era molt xulo. I ara ets sommelier. Sí, quan vaig agafar la gestió de la Vallesana vaig decidir que per estar al capdavant de la Vallesana necessitava tenir uns estudis que ho avalessin, no? I al final el curs de sommelleria et dona una cosa interessant, que és que t'endreça molt totes les idees, perquè tu pots tenir unes idees molt clares del món del vi i pensar que les regions són aquestes, que les denominacions estan aquí, però no coneixes la base fins que no treballes a nivell mundial, diguéssim. I això s'aprèn? És a dir, hi ha persones que innatament tenen més capacitat de percebre els gustos, de separar vins, o és una cosa que educant el paladar es pot arribar a fer? Hi ha un tema de condicions, és a dir, cadascú té les seves condicions prèvies. Hi ha gent que té un olfacte més privilegiat i hi ha gent que en té menys, però l'olfacte s'entrena. És a dir, tothom pot tastar vins i tothom pot tastar vins amb notorietat. Sí que hi ha una sèrie de gent, els perfumistes, per exemple, són gent que estan dotats de base, que es nota que tenen unes percepcions que els altres no hi arribem. El cas de la sommelleria no és com el del perfumista, el cas de la sommelleria va molt encarat a un producte i ja no només és el fet d'olorar el vi i degustar-lo, sinó que parlem molt del territori, parlem molt de vinya, parlem molt de llunes i de tot el que és la biodinàmica. Al final el món del vi és molt complex i és molt ampli, et permet centrar-te en moltes coses, no només és el fet de la teva condició física. Jo sempre dic, no, en els tastos a vegades hi ha gent que em diu, bueno, és que jo això no ho trobo, dic, bueno, és que potser tu no ho trobaràs, perquè hi ha gent que té facilitat. Jo, per exemple, en el meu grup de tast, jo sóc el que troba els balsàmics, i hi ha altra gent del grup de tast que troba més les parts de cuirs i els aromes terciaris, i són sensacions, al final. Parlem d'un munt de sensacions. És això el que et va enganxar quan estaves allà al Robert de Nola i començaves a explorar aquest món? És això, i és el món del vi, perquè jo sempre dic que al món del vi hi ha molt bona gent, hi ha molta gent bona. I llavors, l'obertura era molt xula, perquè per algú que era un noi relativament jove, jo era jove quan treballava al Robert de Nola, ara encara ho soc, eh? I tant, no hi ha cap dubte. Però per algú que està allà en una taula que fas de cambrer, que t'obrin la porta del celler i t'ensenyin què és el que fan i com ho fan, és molt xulo, és molt bonic. Vull dir, aquest cap de setmana he estat a dos cellers al Priorat, ahir estava al Priorat amb la Sara Pérez i abans d'ahir amb en Jonàs a Giol Porrera, i la veritat és que és una passada quan t'expliquen per què treballen d'una manera i d'una altra, quin tipus de vinya tenen, quin tipus de sol tenen. Això és el que enganxa una mica, no? De dir, ah, és que no és com la fórmula de Coca-Cola. La fórmula de Coca-Cola és A, B, C. I la fórmula del vi és un any, una oportunitat per fer el millor vi que puguis, amb les condicions que tens. Ahir parlàvem molt de la sequera, però vam tastar uns vins d'anyades humides i eren completament diferents els de la sequera. Llavors, una mica és això, l'enganx aquest de tastar coses diferents. I tens aquesta retentiva per si agafo qualsevol ampolla d'aquí i et dic, d'aquest què me'n pots dir? Home, de les d'aquí sí, de les d'aquí sí. Quantes n'hi han? Ara mateix estem sobre les 900 referències. Sempre dic que sobra perquè anem canviant, llavors ens entren coses noves i hi ha coses que potser durant un temps no les tenim, perquè la botiga, jo sempre dic que se'ns queda petita, és una manera estranya de dir-ho, perquè clar, tu la veus i hi ha moltes ampolles, és veritat. Però a nosaltres ens agradaria tenir molt més. El que passa que la veritat és que cada vegada anem més orientats a un perfil de vins o un estil. Sí? I què ho marca això? La gent de Caldes, els vostres clients? Nosaltres hem treballat molt per tenir vins que tinguin identitat pròpia i que tinguin caràcter propi. Llavors, bueno, intentem treballar en cases que els hi coneixem la cara, que sabem qui són, que sabem qui hi ha darrere.
conèixer una mica el relat que tenen aquests vins, perquè al final fer un vi bo avui dia amb el mitjà i la tècnica que hi ha és relativament senzill. El que passa és que fer un vi d'aquests que emocionen és el que és complicat, no? Què et va fer apostar per la Vallesana en aquest moment de canvi? Bueno, la Vallesana va ser una única casualitat, al final, perquè això era un grup d'amics que deien, què, ho fem o no ho fem? Es va juntar el fet que la Maria es jubilava, que era la persona que portava abans la Vallesana, que un d'aquests amics era el Xavi, que és el seu fill, i un altre d'aquests vaig ser jo, que en aquell moment estava treballant, bueno, estava portant les convencions d'un hotel d'aquí de la zona, de l'Augusta, que hi estava molt bé i són gent molt maca, i llavors em van fer aquesta proposta i el meu fill estava a punt de néixer. Vull dir, vam inaugurar la Vallesana, que el meu fill tenia 3 mesos. Llavors, en aquell moment, vam valorar amb la meva companya, amb l'Helena, quines eren les opcions que teníem, no? I bueno, al final, la Vallesana m'oferia una cosa molt xula, que era treballar d'una cosa que m'encanta, però, a més, estar al mig del poble i poder baixar la persiana quan el meu fill tingués alguna necessitat. Exacte, es posés malalt. I aleshores això va ser un fet bastant determinant, és a dir, el poder conciliar la vida amb la feina per mi va ser molt important. I el poder fer una mica allò que a tu t'agrada i que t'apassiona però que mai t'atreveixes perquè no saps ben bé com anirà, no? Doncs era una molt bona opció. Era una empresa fins al moment familiar, no? Havia anat passant de generació en generació i amb aquest canvi doncs, sou aquest grup d'amics, no sé quina estructura empresarial bueno, teniu. Hi ha uns socis, uns accionistes, diguéssim, i llavors hi ha la gestió del negoci que me n'encarrego més jo. I hi ha aquest pes de la història, de dir estic en un lloc que té molts anys de vida o amb aquesta reformulació doncs, l'hem fent el dia a dia? No, tenim un pes i tenim una responsabilitat, és a dir, al final la nostra botiga no és una botiga que haguem obert fa 2 dies, és una botiga que té un recorregut històric, que té 100 anys, que fan, per exemple, perdona, que ara surto de quadre, però fa les flors del remei, que és el producte històric nostre, no? I al final tenim la responsabilitat de defensar el que hem sigut sempre, que al final és una botiga de poble, però una botiga que té saber fer, no? I és aquesta responsabilitat que volem apel·lar nosaltres quan muntem això. Quan vam obrir el bar de vins, que és com aquest espai d'aquí, el que nosaltres pensàvem era més en com mantenim la botiga que no en obrir un bar de vins. El que passa que al final ha anat meitat i meitat i ens ha anat creixent el bar de vins, però estem contents de com ha acabat resultant tot. De fet, ensenyaves les flors del remei, que és bueno, una de les icones, sí, bueno, de Caldes. Icona. Teniu també l'anís taronja, sí. I la Maria, poc abans de jubilar-se, va fer el gin 19 flors, que crec que són, no sé si són totes o part de les flors del remei. Són 19, sí, sí. Perquè aquí no heu dit mai quantes n'hi ha. No, és que no és una cosa que no es diu, és una cosa que no es diu. De fet, a la banyera de casa del Jordi estan allà totes les flors posades macerant, però... Ho aneu fent amb el mateix mètode artesanal que sempre. Sí, sí, les flors del remei mai han canviat la fórmula. És una cosa que sempre s'ha mantingut i que es vol mantenir. Sí que hi ha hagut en moments determinats doncs, la idea de fer coses diferents. El gin 19 va ser una idea. Ara, a poc, anem treballant en veure com adaptem les flors del remei al bevedor d'avui, perquè al final... El bevedor són una mica fort, però la gent d'avui, perquè al final aquella gent que feien el licor després de sobretaula, cada vegada és menys i cada vegada és més envellida. Llavors, estem mirant de quina manera el gin era una opció, no? Era un moment que el gin tònic estava a tope, que hi havia molta demanda de ginebres noves i de coses diferents, i va ser una opció que vam provar i que segurament no haurà acabat, no serà el seu final, eh? Ara fa un temps que no n'hi ha, però qui sap. Molt bé, doncs seguirem a veure què exploreu. Ah, és una botiga, és un establiment, però... És més que això, no? Des d'aquí també feu difusió de la cultura del vi. Ara fa pocs dies veu fer una nova edició d'aquesta fira de vins. Ara no recordo el nom. Vins al carrer. Vins al carrer, que us va ploure i malgrat ploure hi havia centenars de persones aquí al carrer tastant vins. Sí, sí. La veritat és que estem contents perquè quan vam començar teníem la botiga i teníem l'espai degustació, que la veritat és que vam tenir molt bona acollida, millor de la que podíem en aquell moment, i vam intentar anar sobrepassant la situació com podíem. Però quan ja vam tenir una mica la gestió de la botiga i de l'espai de gustatge controlats,
vam voler obrir un espai de tast, perquè sí que fèiem tastos aquí cada 15 dies, però se'ns bloquejava molt l'espai, era complicat. Llavors vam obrir l'espai de tast que tenim al carrer Forn, que abans era un altre local, ara hem canviat de local. I amb l'espai de tast el que vam aconseguir és fer activitats, és a dir, generar un moviment paral·lel a la Vallesana, però que té molt a veure amb la Vallesana i són coses que no podem fer aquí. El que fem allà són tastos privats, tastos per grups però que no són privats, que els organitzem cada 15 dies perquè t'hi puguis apuntar tu sol o amb la parella o amb qui sigui, o molts cops són grups d'amics. I llavors l'altra branca d'això va ser les fires, no? Vam començar el 2019 per celebrar el primer aniversari, perquè nosaltres vam obrir un 22 de novembre. Llavors el 22 de novembre del 19, de l'any següent, vam decidir fer aquesta fireta que era a la Sala Noble de Can Rius, li vam dir Fira Tastavins. I vam decidir fer una petita fira amb 20 cellers que teníem molta confiança, de dir, bueno, a veure com surt, perquè nosaltres quan anem, els professionals del vi, quan anem a fires, tenim aquesta opció. És a dir, ens donen una copa i podem tastar tot el que hi ha allà. I jo els deia als meus companys, que és que a mi m'agradaria que la gent de Caldes pogués fer això, perquè llavors és quan tu pots triar. I quan tu pots anar a preguntar-li directament al productor d'aquell vi com funciona, és a dir, què estàs fent, no sé, per parlar d'algú, Valenciso, no? Què està fent Valenciso? Per què aquelles vinyes i no unes altres? Per què fas vins de reserva? Per què fas servir roure francès i hongarès? Roure hongarès jo no ho havia sentit mai fins que vaig parlar amb el Luis Valentín, no? Al final es tracta una mica d'això, de que la gent pugui preguntar directe. Després amb el Covid vam haver de deixar la fira tastar vins i vam haver de passar al carrer. I llavors ho vam moure de data perquè el novembre al carrer no és la millor... No és molt agradable. No és la millor opció. Vam pensar que no ens plouria i el primer any no va ploure, el segon va amenaçar i el tercer ens va caure la més gran. És a dir, va caure molta aigua. Però la veritat és que... Bueno, hi havia un moment que patia molt, perquè patíem per l'equip de música, sobretot, per tot l'equip de so, patíem pel grup que havia vingut i que no va poder tocar, i patíem molt perquè pensàvem, bueno, ara amainarà, els cellers marxaran, i la gent ens dirà que hi tindrem un pollastre aquí de categoria. Teníem la tranquil·litat de que havíem assegurat la fira, però tot i així, bueno, era desagradable, perquè... I la resposta va ser brutal, va ser molt xulo, perquè quan va mainar hi va haver, és que no recordo qui va ser, però hi va haver un home que va saltar al carrer amb la copa i va dir i directament tot de gent va saltar al carrer i es van posar i els dels estants ens deien, és que tinc un riu, no arribo a les copes. I llavors dèiem, bueno, ja et passem les ampolles, i anàvem passant les ampolles com podíem, i la veritat és que va ser molt xulo, va ser molt xulo. Podem ser 600 persones aquí, que es diu molt ràpid, 600 persones en el món del vi. No, és un acte social, un acte de poble. Sí, sí. Molt bé. La intenció és seguir mantenint aquest arrelament amb la població, no? Sí, per nosaltres és important. Evidentment vivim de la botiga i és una cosa que és rellevant. Vull dir, al final la Vallesana som 7 treballadors actualment i 7 treballadors que vivim d'això. Però llavors hi ha una part que és allò que fas perquè creus que pots sumar, no? I llavors doncs fem, no sé, fem coses com el cremat de festa major fa uns anys que el fem, activitats d'aquest tipus com la fira de vins sempre hi estem disposats, si algú ens demana alguna cosa, normalment intentem trobar la manera de mullar-ho, perquè clar, el nostre dia a dia també ens porta molt, però ens agrada fer coses que sumin al poble, no?, al final. Doncs Marc, enhorabona per aquests 100+5 i per acostar-nos tant a la teva història com la d'aquest espai. Tancarem aquest espai, no brindant, sinó fent-nos una foto, que és el que fem sempre. Així acabem l'Info Vallès, tot seguit un nou capítol d'Impuls dedicat a l'actualitat econòmica. Nosaltres ens hi tornem a posar demà puntuals a les 8 del vespre. Bona nit.